L'objectiu d'esta interessant mostra, com hem pogut veure, és apropar la cultura de l'aigua a la nostra ciutat. També voldria donar les gràcies a Global Omnium Aguas de València per la seva gestió del cicle integral del recurs hídric de l'aigua durant els últims 100 anys. El fruit d'aquest treball incessant durant un segle és que a Gandia bebem una aigua d'excel·lent qualitat amb un simple gest de fer rodar l'aixeta dia, podem presumir d'això, és pionera, ha sigut pionera, ha sigut líder i se situa a l'avantguarda de la comunitat valenciana en matèria de tractament i gestió de l'aigua potable. També som un exemple en l'àmbit nacional. Ja en 2006 vam ser el primer municipi amb plantes desnitrificadores de tot el país. La nostra ciutat, amb vosaltres, amb els nostres tècnics, i amb les inversions que s'han fet del propi Ajuntament ha millorat la qualitat de l'aigua i de pas la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Tot aquest esforç s'ha de donar a conèixer, per justícia. Els nostres veïns han de ser conscients que l'aigua que consumeixen és de les millors del territori i també que han de controlar i racionalitzar el seu consum.